I per posar música a la festa major d'hivern de Cànoves han pujat a l'escenari el grup de Remembers. La banda està formada per membres del poble que sempre han sentit devoció per la música i s'han estrenat per primera vegada a Cànoves oferint un repertori que reversiona cançons dels 70, 80 i 90. L'objectiu, segons els propis músics, és fer que el públic passi una bona estona i que reconeguin les cançons que toquen per fer-los ballar i cantar.